apunts sobre l'aprenentatge de l'ofici d'argenter Perpinyà de Guillem Dalmau. Endavant, gràcies. Bona tarda. També vull regraciar al Museu del Barroc i bé, als organitzadors d'aquesta jornada. Doncs la meva recerca doctoral sobre els argenters de Perpinyà i la llur producció, conduïda sota la direcció de Julien Lugan i de Francesc Miralpeix, m'ha portat en tota lògica a tractar el tema de la formació d'aquests menestrals i doncs a estudiar la qüestió del llur aprenentatge entre mitjan del segle XVI i mitjan del segle XVII. Aquests apunts estan basats principalment sobre l'anàlisi de 33 contractes d'aprenentatge descoberts al llarg dels buidatges dels fons notarials conservats a l'Arxiu Departamental dels Pirineus Orientals. El llur estudi permet de dibuixar el perfil dels aprenents, d'entendre les obligacions compartides entre l'aprenent i el mestre i també el marc temporal i econòmic en el qual l'aprenentatge s'inscriu. Pel que fa als aprenents, les informacions d'ordre personal permeten de definir l'aprenent com un jove de sexe masculí amb una edat que oscil·la entre 12 i 22 anys. L'estudi de llur origen ens aprèn que una àmplia majoria d'aquests aprenents són autòctons. Sobre els 31 aprenents, un terç van néixer a Perpinyà i quasi un altre terç procedeixen del comtat del Rosselló. A més, si afegim el nombre d'aprenents cerdans, arribem a 87% dels aprenents perpinyanencs que procedeixen dels comtats nord-catalans, quan només 4 venen del Principat. Pel que fa a les motivacions que porta un jove a l'aprenentatge, observem que en majoria aquests contractes s'inscriuen en un context difícil, la de la mort del pare o del pare i de la mare de l'aprenent. I en efecte, per quasi un terç dels contractes, és la mare de l'aprenent, aleshores viuda, qui és la protagonista del document. La mort del pare trastorna doncs l'equilibri social i econòmic de la família, ja que amb la seva absència, d'una banda es trenca la possibilitat de formar i transmetre l'ofici familiar al fill i d'altra banda la viuda es queda sola per subvenir a les necessitats de la família. L'aprenentatge sembla doncs constituir una solució que permet d'un costat pel fill aprendre un ofici i d'altra banda per la viuda reduir els gastos de casa. I el cas de la família Carles és en aquest sentit significatiu, ja que el 23 de setembre de 1573, Anna Carles, viuda, posa en aprenentatge el seu fill de 12 anys a casa del mestre argenter Joan Pere Pujol i, al mateix dia, signa un altre contracte notarial per confiar la seva filla de 9 anys com a criada a casa d'un botiguer de Perpinyà. L'estudi dels contractes també va fer sorgir un parell de joves orfes de 15 a 18 anys, deixats anar sense tutor i que, encara que menors, signen ells mateixos un contracte d'aprenentatge que s'assembla realment per ells a una oportunitat de futur. Pel que fa a les obligacions respectives, a la signatura del contracte, ben segur, el mestre es compromet a ensenyar l'ofici o art de l'argenteria. Malauradament, l'ensenyament impartit no és detallat. Alguns contractes precisen, malgrat tot, que el mestre ha de transmetre els seus coneixements amb rigor i eloqüència segons la seva habilitat i inspiració divina. D'altres documents precisen que la pedagogia de l'ensenyament ha de ser ajustada a les capacitats de l'aprenent, suposi adaptada a la seva edat i a la seva maduresa. Malgrat l'absència de precisió sobre el contingut de l'ensenyament, la part de l'estudi del dibuix hi és indiscutible. Com ho demostra, al meu parer, la passantilla dibuixada per Bernat Asensi quan passa el seu mestratge a Barcelona el 1583, recordant que Asensi procedeix del Rosselló, on va ser aprenent del mestre perpinyanenc Antoni Jordà abans de marxar a la capital comtal. Durant l'aprenentatge, el mestre allotja, alimenta i vesteix el seu aprenent. Així que en cas de malaltia, l'aprenent es converteix en una càrrega per al mestre, ja que la pèrdua de mà d'obra s'hi afegeix al cost de la seva medicació. I per compensar aquesta despesa, els contractes preveuen l'obligació per a l'aprenent de restituir a final de la seva aprenentatge 2 dies de treball per cada dia d'atur. Al llarg de l'estudi vaig poder aquí observar una evolució en aquest sistema de compensació, una evolució que comença a partir del segon terç del segle XVII, és a dir, a un període en què Perpinyà i el comtat del Rosselló és sotmès, entre 1628 i 1632, a diversos episodis de pesta. Aleshores, els contractes autoritzen els aprenents a deixar la casa del mestre per anar a curar-se a fora.
Aquesta clàusula permet segurament també al mestre d'allunyar tot risc de contagi a casa seva. Del seu costat, l'aprenent es compromet a servir al mestre i la seva família a casa seva en coses lícites i honestes, és a dir, dins un marc legal i moral. Aquí tampoc no tenim cap detall de les tasques que li incomben, sinó l'exemple d'un contracte, el de l'Esteve Bacera, que prohibeix al seu mestre d'enviar el jove a la ribera per netejar la roba o al forn per hi fer coure el pa. Aquí també clàusula que pretén clarament evitar que l'aprenent sigui assimilat a un senzill criat per tal que pugui dedicar el seu temps a la seva formació professional i no només a tasques domèstiques. Per tancar, si parlem ara de la durada i del cost de l'aprenentatge, pel que fa a la durada, aquesta oscil·la entre 2 i 6 anys. De fet, el que és més interessant és que l'estudi permet de demostrar que aquesta durada està lligada a l'edat de l'aprenent. Com més tard l'aprenent vol integrar l'ofici, més curt és el seu temps de formació. Aquesta fluctuació s'explica certament per l'adaptació del mestre a la maduresa de l'aprenent. I hom pot entendre que un jove de 12 anys necessita més temps per aprendre l'ofici en tota la seva subtilitat, mentre que un jove adult de 18 anys ha de demostrar un cert nivell d'exigència per tal d'adquirir ràpidament els coneixements tècnics mínims si vol ser ràpidament un bon professional. L'altre interès és que veiem que amb aquesta fluctuació tots els aprenents més o mancos acaben la llur formació inicial amb una edat compresa entre 18 i 20 anys, abans d'empalmar amb un temps de fadrinatge. Finalment, l'estudi ha permès també de demostrar, o en tot cas de constatar, que 2/3 dels aprenentatges són gratuïts. Una gratuïtat que és a priori la norma i que es pot explicar per l'intercanvi entre el mestre i l'aprenent. Si els primers anys de formació constitueix una inversió de temps per al mestre, un cop format, la feina produïda per l'aprenent permet ben segur treure benefici pel taller. Tanmateix, s'ha de matisar aquest apunt. A Perpinyà, la pràctica de la gratuïtat s'inscriu en un període precís. Abans del 1644, el 83% dels contractes d'aprenentatge són gratuïts, mentre que després d'aquest any, la gratuïtat s'aplica només un terç dels contractes. Passat, doncs, al 1644, la tarificació de l'aprenentatge es converteix en una norma. Si les raons precises que van portar a aquest canvi són desconegudes, jo hi veig l'interès creixent dels mestres per percebre una remuneració pel seu treball d'ensenyament i això, a més, dins un context econòmic difícil. Que recordar la morositat econòmica que coneix Perpinyà, en aquest moment, terreny de joc del conflicte armat entre les corones de França i d'Espanya. Així que aquesta morositat segurament ha contribuït als mestres a veure en l'aprenentatge una manera d'incrementar els llurs ingressos. Així que, per concloure, l'estudi detallat dels contractes d'aprenentatge m'ha permès d'anar més enllà, direm, de les informacions bàsiques, generalment posades en relleu, és a dir, aquest individu ha anat a fer el seu aprenentatge a cal del mestre, sinó que el gruixut de la documentació també i la seva comparació sobre un període d'un segle ha permès d'oferir una visió més ampla sobre el context social i econòmic en el qual s'inscriu l'aprenentatge i així també descobrir algunes evolucions en certes clàusules. Vet aquí. Moltes gràcies.